A deixar en Binissalem perquè aquest Nadal els nostres companys Albert Sales i Dani Barjacoba varen presentar el seu llibre, Sent Binissalem, i Sent Binissalem i Juanga són una combinació explosiva, no? Juanga, quina la vas fer per allà? La vaig liar grossa. M'ho vaig passar molt bé, eh? Allà a Can Gilabert, on es va presentar aquest llibre, que és Sent Binissalem, va anar tothom, eh? Quasi tothom del futbol de Can Nostre estava allà. I jo vaig anar per dues coses, per estar amb els meus companys, Albert Sales i Dani Barjacoba, i també perquè després donàvem berenar. Mireu. Com anem? Aquí me teniu. He vengut fins a Binissalem, a la presentació del llibre d'en Albert Sales i en Dani Barjacoba, Sent Binissalem. Avui una secció a cultura i esport. M'he posat la corbata i tot per estar al nivell. Aquí la meva secció que es diu... Alerta amb el Juanga. Bé, president d'allà, com has de saludar? Com està, president? Avui és un dia especial del Binissalem, són 100 anys i no ens farem... No crec que els 100 anys que ve hi siguem. Tenim aquí l'entrenador de moda de futbol balear, eh? Com anem? Què tal? Com anem? Bon vespre. En Mourinho, de la segona ve, eh? Millor, millor, millor. Està molt de moda, eh? Sí, un poquet. Venim a passejar molt per la gent, molt saludi. Però com que jo som home d'aquest futbol de Can Nostre, estic donant-se un poc de suport als companys i sobretot al Binissalem. Escolta, aquest topé que dur, que pareix que surt de gris. Sí, de l'emoció que m'he quedat regirat cap endarrere i hem vingut pentinat d'una altra manera, però ha estat tan emotiu que en set llàgrimes m'he anat fent un efecte... Són germà amb bessons, eh? Som iguals, eh? Igual. Escolta, què tal, com estàs? Bé, molt content per tot el que significa la data d'avui, el dia d'avui, però sobretot molt emocionat per la data d'avui. És a dir, no he plorat perquè realment diu, si plora, menys si seré l'únic que faré ridícul aquí, però donar l'enhorabona a en Dani i en Albert, que són dos fenòmenos, me consta la feina que du tot això darrere. Escolta una cosa, el jugador de futbol tradicionalment no destacau per llegir molt. Les coses com són. No, escolta, quan un té raó, té raó. Però ja et dic, aquest llibre m'imagino que me'l regalaran, però igualment en te'n compraré 5 o 6 més. Saps? O sigui, el regalaràs i el llegiràs, suposo. Bé, no? Està clar que sí. Dic, però si està en castellà, potser no l'entendré. Si necessites que algú t'escrigui un llibre de la teva vida esportiva, que m'ho pot cridar. Bueno, jo no sé... Té molt de temps lliure, jo. A vegades no tots els periodistes sabeu escriure igual, bueno... Tens un parell, què passa? Marta García, què fas per aquí? Avui me toca a mi. Avui te toca a tu. He canviat els papers, o què? Sí. Heu de comprar el llibre, tothom. Ara, vols quedar molt content, no? Per, no només pel tema del Binissalem, sinó també per motiu familiar, no? És un orgull que un familiar teu per hagi pogut fer un llibre, a més sobre l'equip que tu jugues. Molt orgullós, molt content, i he començat a llegir el llibre i és fantàstic. Supòs que en el llibre tens tracte de favor, no? I tornar a posar que ets un crac, que ets el millor jugador que ha passat per Binissalem, això, no? Home, jo li vaig dir que quan escrivia el llibre van empunyar una mica per veure si tenia un pot de tracte de favor. S'ha portat bé, ha quedat ben sa família, no me puc queixar. Albert Sales s'ha portat bé, eh? Que som família, perquè la gent ho sàpiga. Bé, aquest som que van a llibres. Com està aquest senyor? Molt bé, molt bé. Com va el ritme de ventes? Oh, bastant bé. És veritat que està molt acceptable, està molt contents. I veiem els companys, sempre passava molta pena que no n'hi hagués bé i tal, però la gent s'ha animat. I té un germà, té un cosí, té un tio, i tothom està participant de la venda. Quan val el llibre? Val 15 euros. Però això està tirat de preu, eh? Has de dir això de me lo quitan de las manos. Gràcies, audiència, mira, 20 euros per aquí. Molt bé. Ja té aquest llibre, eh? Mira això. Our little dream castle, with every dream gone, is lonely and silent, the shades are... Bellíssima, eh? Segur. Anem a veure si m'ho poden colar, perquè t'ho vull dir, perquè m'ho firmi el llibre. Aquesta escena me sona... Molt bé. Me sona
Me sona d'algo i no sé de què. Sí, la teva cara també me sona. Don Gabriel, com estàs? Xavi Bravo, un gran, Xavi? Sí, un gran, com tots, com totes les entrevistes. Mirant de Castillo, Fons un altre que és futbolista i té molta pasta, n'ha comprat dos. Ara estic esperant també que te poses. Com és que li has posat en el Castillo? Per al muro del millor vinicilent de la història. Toni del Castillo, gràcies per fer-nos disfrutar amb tots els gols de cap. Que guapo, que guapo el mur, és un armari empotrat 2x2, de veritat que està molt encertat en sala, per això. Tremendo, tremendo. Són 8 anys que vaig passar aquí a Vinicilem, per tant, és quasi una dècada. I com form part d'aquest llibre tan maco que tenim aquí? Ha sortit, xerren bé de tu. Xerren bé de jo, estem en 3 fotos i tot. Si no ho arrencat, sí? És una de les estrelles d'aquest llibre. No poden dir, no m'ho poden queixar. Bueno, Víctor, suposo que avui molt emocionant, no? És un dia especial, ho serà tot l'any, però, a veure, és un dia de reconèixer tota la gent que fa 100 anys que peregrinant per aquest camp, per Can Fetis especialment, i molt content de retrobar-te amb gent que ha vengut a aposta per un dia així. Vinicilem es tira molt. Els jugadors que venen aquí o entrenadors, sempre els queda una coseta especial que fa que torni. Alicia, com estàs? Muy bien. Supongo que esta es una broma, ¿verdad? No. Supongo que muy orgullosa, ¿no? Muy orgullosa. Que la baba, ¿eh? Sí. Un poquito aquí, son lotes en el versal. Sí. Son unos saques, Estos son los padres. Hombre, los padres. Seus pares. Està malament de dir-ho, però son pare està molt orgullós, i sa mare també, d'arribar aquí on ha arribat. Molt d'esforç, molta dedicació, però hem arribat. Dut 2 hores fent la cua, ja he arribat, ja era 2 hores fent cua de rellotge. Quina emoció, ara mateix, quina emoció d'arribar al Jacob Versalles. Com estàu? Com estàs? Aquí teniu el meu llibre, perquè me'l firmeu, Sales, com estàs? Com estàs, tot bé. Estic molt emocionat, estic molt emocionat. Com vulguis, Dani, vull una dedicatòria, He de ser sincer, però, el que pen de tu, o vaig a quedar bé? Jo crec que t'ha quedat bé. Idò, seré sincer, idò. Molt bé. Escolta, Sala, mentre escriu, un dia molt emocionant, no? Hombre, emocionantíssim, perquè no esperàvem això. Sempre saps que la gent te demana que li agrada, que vol venir, però mai t'esperes una sala d'aquestes característiques plena i que vingui tanta gent i tothom s'afirma. Ens vam sentir per un dia escriptor de best-seller. És que això serà un best-seller, eh? Dani, que és més difícil, presentar un informatiu o fer un llibre? Les dues coses són difícils, però presentar informatius un poc més curt que escriure un llibre. Perquè és veritat que la feinada que m'ha duit ha estat molt intensa, però bueno, l'hem disfrutada i sobretot content, Albert, avui l'hem agraïda, en veure tot aquest auditori ple, tota aquesta gent que ha vengut, gent emocionada i sobretot esperam que ara a la gent li agradi, perquè fins ara l'han comprat, li han firmat, però ara només falta que mos caiguin palos perquè no li agrada el llibre, que això també pot passar, Juanga. Això pot passar, palos te poden caure en qualsevol moment, tu ho saps i jo ho sé. Hombre, ja el tenim aquí, estic emocionat ara mateix, eh? Mira, pobre aquí, pobre és que te fali tot per llegir-lo. Barjacova posa. Amb tot el meu carinyo i el meu afecte per en Juanga, bon amic, bon company i sobretot un crac i una estrella del periodisme balear, que el disfrutis, Dani, ha d'estar molt encertat, ha d'estar molt encertat. Vamos, he fet una radiografia. Sala, jo no sé si podré llegir això amb aquesta lletra, tu anaves per metge, no? I amb tot el meu carinyo per un gran reporter, efectivament, és que clavat, el millor periodista de futbol, es pot aquí. De futbol de la nostra, efectivament. Que més em fot. I que sempre s'ha d'anar alerta en jo. Efectivament, Sala, també ho has clavat. Ho has clavat. Anem a acomiadar aquest reportatge que hem fet aquí, a Can Gilabert. Molt conegut per tothom. Diguem-vos que és un orgull fer feina amb vosaltres, haver-vos conegut. I la veritat és que sou molt grans. Vosaltres sí que sou cracs. Gràcies. Un espectacle. Gràcies pels aplaudiments. Què tal això de veure-te des del plató? T'ha agradat? Sí, és una cosa estranya, no? Veure-me aquí, allà, aquí darrere, aquí davant, és una cosa molt estranya, però m'està agradant aquesta experiència. Xavi, no tornis. Bé, ja si t'apareix, Juanga, continuem amb més...